Festa avui a la plaça de l'Església per posar punt i final a la campanya electoral d'Estimem Calella, un partit a la ciutat encapçalat per una cara nova de la política municipal, Enric Gómez, que encapçala, com ella ha defensat durant aquests 15 dies, un equip de professionals amb ganes de treballar per la ciutat. Doncs ha estat una experiència única, jo crec que en la vida, la primera vegada sempre és interessant, sempre és enriquidora i l'estem visquent amb molta il·lusió. Hem rebut molt de bon feedback per part de la gent, llavors amb l'esperança doncs, que la gent decideixi pel nostre projecte. Nosaltres el que hem fet és crear un projecte amb un grup de persones professionals que han tingut la valentia de posar-se i donar la cara davant de la ciutadania amb una proposta diferent de ciutat que no pensa només en el curtterminisme de les coses, sinó que pensa a tot un projecte de ciutat.